Hola, benvinguts i benvingudes. M'acabeu d'enganxar amb les mans a la pasta. No, aquesta massa no, aquesta massa. Us deixaré 10 segons perquè endevineu la meva professió. Compartiu-la en veu alta, atreviu-vos. El temps comença ja. Temps. Quants de vosaltres creus que som metgessa? Aixequeu la mà. Quants de vosaltres creus que som científica? A veure... I si us dic que sóc infermera? Ahà! Jo som na Júlia. I quan tenia la vostra edat, em va encantar tant aquesta xerrada que vaig decidir que volia dedicar-me a ajudar el màxim nombre de persones possible. Així que venc a explicar-vos la meva experiència. Esteu preparats? Som-hi! Entre moltes altres coses, els infermers ens dediquem a una molt especial, que és la de treure sang. I per què necessitem treure sang? Us preguntareu. Doncs principalment per analitzar-la. I és que dins de la sang tenim un petit univers, o gegant, no se sap. Igual que l'univers està compost per estrelles, planetes, llunes, i alhora aquests formen sistemes solars, nebuloses, galàxies. Alguna cosa semblant passa dins del nostre cos, en la sang. Però amb la idea més important que heu de quedar-vos aquí és que tot necessita estar en equilibri i coexistir. Però com és que sabem tant sobre la sang? Això també us encantarà. No podem adjudicar el descobriment de la sang a una sola persona, ja que ha estat el coneixement de moltíssimes persones al llarg dels anys, la qual cosa ha fet possible que tinguem tota la informació de què disposam avui. Veus la relació amb el que hem comentat abans de l'univers? No? Idò, retrocedim. Igual que l'univers està compost per estrelles, planetes, llunes, i alhora aquests formen sistemes solars, nebuloses, galàxies. Alguna cosa semblant passa dins del nostre cos, en la sang. I, aleshores, de què està feta la sang? La sang és un líquid que es crea dins dels nostres ossos, a la mèdula òssia. També circula per les venes i les artèries que recorren tot el cos, gràcies al cor, que bomba per aconseguir que arribi a totes les parts del cos. Per tant, la sang és molt important perquè transporta oxigen cap als teixits i òrgans del cos juntament amb un munt de coses. Repassarem això darrer. La sang és un líquid que es crea dins dels nostres ossos, a la medul·la òssia. Circula per les venes i les artèries que recorren tot el cos gràcies al cor, que bomba per aconseguir que arribi a totes les parts del cos. I el més al·lucinant d'això és que la nostra sang està en constant moviment i creant-se durant tot el dia. O, perquè ho entengueu més bé, heu estat alguna vegada en una piscina d'ones? D'aquestes on fan sonar un xiulet i tot comença a moure's. Dins d'aquesta piscina hi ha una bomba que fa que l'aigua es mogui per tot arreu. El mateix fa el cor amb la sang. La transporta cap als teixits i òrgans del cos com quan li poses benzina a un cotxe. Els nostres òrgans necessiten sang per funcionar correctament. I què passa si et falta sang? Doncs que necessites que algú amb el mateix tipus de sang et faci una donació. Aprofundirem en un capítol que he deixat obert abans. Millor així. Primer es va descobrir que la sang eren fluids i poca cosa més, la veritat. Fins aquí arribaven tots.
Després que estava formada per moltes coses diferents que es necessiten entre si. Després es van començar a posar nom a alguns d'aquests components. Mentre tot això passava a la resta del món, el 1628 William Harvey descobreix la circulació de la sang. Poc temps després, Richard Lower realitza el 1666 la primera transfusió sanguínia entre animals. Però la primera transfusió sanguínia que implica éssers humans la fa el metge francès Jean-Baptiste Denis el 15 de juny de 1667, qui va fer una transfusió de sang de bé a un jove. Com podeu imaginar-vos, això no va sortir molt bé i les autoritats van prohibir durant moltíssims anys qualsevol tipus de transfusió de sang. En aquella època encara no sabíem molt bé com funcionava la sang, fins que l'any 1900 l'austriac Karl Landsteiner va trobar la clau i va descobrir els grups sanguinis. Aquesta era la peça que els faltava per poder fer transfusions d'una manera segura. Però, alerta, això no significa que qualsevol es pugui treure sang i donar-la a un amic. Us hem explicat que s'han necessitat molts anys d'història per arribar fins al dia d'avui. Per això mateix, existeixen institucions especialitzades com el Banc de Sang que s'encarreguen de classificar els tipus de sang. Espera, farem una pausa aquí. Què és això ara dels tipus de sang? I per què dic que era clau en la història? Crec que en tot el que duim de vídeo encara no us he explicat això dels components de la sang. Així que ho farem a la manera antiga. La médula ósea. Cada día produce 400.000 millones de plaquetas sanguíneas. ¿Plaquetas sanguíneas? ¿Para qué? Bé, crec que se'ns ha ocorregut una altra manera d'explicar-ho. Espereu. A la sang tenim molts de components, com ara nutrients, vitamines, anticossos, oxigen... Però els que més ens interessen són bombers, els glòbuls vermells, cèl·lules que transporten oxigen des dels pulmons a la resta del cos i tenen ferro, policies, els glòbuls blancs, cèl·lules que contribueixen a combatre infeccions i assisteixen al procés immunològic. I les plaquetes, tècnics de reparació, cèl·lules que col·laboren en la coagulació sanguínia a tapar les ferides. Les plaquetes són el nostre sistema de manteniment. Ajuden reparant el que s'ha trencat. La ciutat, o més ben dit, el plasma, és el component líquid de la sang en el qual viuen els tres anteriors. En els glòbuls vermells hi ha unes molècules que són a la superfície denominats antígens. Són semblants a una rosca. Segons els antígens que tinguis, ets d'un grup sanguini o d'un altre. La sang de dues persones només es pot mesclar si tenen antígens compatibles. Per això, abans les transfusions no tenien èxit, perquè es barrejava la sang de tots amb tot. I això, pel que sembla, no funciona així. Fixa't, els del grup A tenen antígens A. Els del grup B tenen antígens B. Els que tenen A i B són del grup AB i els que no tenen aquests antígens són del grup 0. Si, a més, tenen l'antigen D, seran RH positiu i els que no el tenen són RH negatiu. Així es coneixen els 8 grups sanguinis principals: A positiu, A negatiu, B positiu, B negatiu, AB positiu, AB negatiu, 0 positiu i 0 negatiu, encara que en realitat hi ha moltíssims més. A positiu. Pot donar a A positiu i a B positiu. Pot rebre d'A positiu, A negatiu,
0 positiu i 0 negatiu. Al principi és una mica embullat, però si t'hi fixes, té molt de sentit. En aquest punt de la història, és normal que et facis la pregunta d'on puc anar quan sigui major d'edat i vulgui donar sang. Doncs en qualsevol de les campanyes que organitza el Banc de Sang. Després la transporten a Palma per a ser processada. Una vegada aquí, la sang passa pel laboratori on els tècnics analitzen el grup sanguini i detecten si existeixen virus o bacteris en la sang per a garantir que sigui segura per a transfondre. A la sala de fraccionament, les bosses s'introdueixen en centrifugadores que aconseguiran separar els diferents components sanguinis. A continuació, unes màquines extreuen cada component. També es filtren per eliminar els glòbuls blancs. Si tot està correcte, les bosses s'etiqueten i s'emmagatzemen llistes per enviar a un pacient. Com que separen les plaquetes, plasma i glòbuls vermells, pot ser que salvis o milloris la vida de 3 persones. Resumim. Perquè és una manera ràpida i segura d'ajudar altres persones. Perquè és segur i no fa gens de mal. Perquè donar sang salva moltes vides. Perquè la sang no es pot fabricar i es necessita gent sana que vulgui ajudar. Perquè després de donar sang et sents millor en tu mateix. Enhorabona! Ja esteu preparats per a ser donants. Quan tingueu 18 anys, només una petita punxada i llestos. A vegades la gent pot sentir-se una mica marejada i just per això et mereixes un berenar per a recuperar força. Perquè tots els herois necessiten temps de descans després de guanyar una batalla. Ens veiem aviat!